És un escàndol. Els has escoltat? Aquí. A Marta i Menga. Marta i Menga? Només els fa falta l'erenga. L'erenga? Marta i Menga, el podcast juvenil de la Plana Ràdio, que pots escoltar dimarts a les 9 de la nit i dimecres a les 10 i mitja del matí. Presentat, editat, explicat, embolicat per Roger i Enia. Segueix-los a Instagram, Marta i Menga, _podcast. I... al lío! Bon dia. Bona tarda. O bona nit. Bona nit. Segons l'hora que mos esteu veient i escoltant. Però bueno, Roger, capítol 9. I hem tornat aquí, als estudis. Hem tornat als estudis de la Plana Ràdio, després de què? De 2 setmanes guais. Sí. Fa 2 setmanes vam tindre el nostre primer invitat, Jaume Borja, que estic convençut que tornarà a vindre. Per nosaltres... l'esperem en els braços oberts, perquè se van quedar moltes coses a parlar. Moltíssimes. I ens van passar superbé els tres, trobo. Sí. I bueno, la setmana passada vam fer el nostre primer reportatge, no? En molt d'èxit, la veritat. Ens van passar superbé també fent-lo i mirant-lo. Sí. Jo me'n vaig riure com lo que més, i que qui no l'hagi vist, al canal de YouTube de la Plana Ràdio, pot mirar el nostre primer reportatge, que va ser a la Fira de l'Oli de Santa Bàrbara. Correcte. I bueno, sense més dilacions, comença el 9è capítol de Marta i Menga. Dos amics que es troben aquí a la Plana Ràdio. I pels que ja mos coneixeu, ja sabeu què anem a fer. A jugar al nostre joc, no, Roger? Sí. Que recordem que vam canviar la mecànica, i dins del bol que tenim aquí als estudis estan tots els noms dels nostres seguidors. Jo n'estic agafant a 3. I avui comences tu, que sempre començo jo. Què? Què tal ha anat això? Bueno! Ai. Pues, bueno, m'han tocat 3 persones que... tinc bastanta relació. Sí? La primera, Maria Arasa, que jo ballo en ella a Imagina Ràdio i del meu poble. Andrea Casanova, o sigui, que també balla amb mi a Imagina Ràdio. I per últim, Guillem Blanc, un xic que participa molt en el poble i bueno, que tenim bon tracte. Ah, doncs, agafa les... És veritat, les cartolinetes. Vale. Llavors, jo, en quant a antiguitat d'amistat... i és la persona que conec més de fa molts anys, tinc clar que m'he de casar en Maria Arasa. Molt bé. Me caso en Maria. Llavors, com sé que és una persona bastant guarrota, i des d'aquí li envio un besito molt fort... Jo també. I té pinta... Hola, Andrea. Com ho saps? I té pinta de besar molt bé aquells llavis que té. Beso a Andrea i finalment, doncs, per descarte, mato a Guillem Blanc. Oh, Guillem, que fort. Go out. Oh, wow. Me toca. I tu? A veure. A mi m'han tocat 2 persones molt properes a mi i una molt propera a tu. Sí. M'ha tocat Albert Sabater, que és un amic meu de tota la vida. Després m'ha tocat a Sergi Solà, que també el conec de fa molt, però hem agafat com més relació este últim any. I ara en aquests moments, la veritat, és que ne tenim més. Sí. I després a Diandra Andújar. Diandron. Vale, ho tinc bastant clar, sincerament. Pues venga. Me caso en Albert Sabater, però és que te podria donar els mateixos motius que sí. Tu. Totalment. Per amistat, per antiguitat, pel carinyo que li tinc i perquè és de tota la vida. Beso a Sergi Solà, perquè sí, perquè la relació que li tinc i perquè mira, perquè no el vull matar. I trobes que és guapo? A veure, feo no és, però no el meu tipó. Però Sergi, t'estimo. I després, pues mato a Diandra, una mica per descarte. I... No, si tu matar a totes les persones properes a mi, però bueno. Amore, lo que hi ha, Roger, vale. Lo que hi ha. Pues bueno, després de trencar el gel, que és una frase que a nosaltres ens agrada molt, trencar el gel,
Comencem en el tema del nou capítol. Sí. Quin és, quin és? El tema d'avui és la vida adulta. I per això hem posat la cara trista. Sí. Aquí davant de la nostra pantalla que tenim aquí, hem posat una cara trista per als que no ho estigueu veient, perquè pensem que la vida adulta... té tela, la vida adulta. Hi ha moments que potser has d'estar molt content, però... hi ha moltes responsabilitats, no? I molts de mal de caps. Molts de mal de caps i molta ansietat. I... que quan ets petit doncs no els tens, no? No ets conscient, totalment. Tu, Enya, quan creus que comença esta vida adulta? Doncs mira, justament l'altre dia parlava amb unes amigues meues que en quin moment hem deixat de sentir-nos identificats en los crios que surten del cole, en los monopatín, i en plan, identificats en el sentit de que, hòstia, doncs ara me n'aniria a jugar amb ells, no sé què, vale? Bueno. I claro, ja dic que això a mi pues, fa bastant que no me sento identificada en aquesta gent, no? Però alhora tampoc me sento identificada en la senyora que va fer la compra familiar i paga Hisenda i aquestes coses, saps? Claro, és perquè potser nosaltres estem a una edat ahir, no? Sí. Que ni una cosa ni l'altra. Sí, estem a un procés de transició. De transició total, total. Sí, és veritat. També és veritat que potser, jo penso, que comença la vida adulta una vegada comences a prendre les decisions més importants de cara al teu futur, com per exemple, quan te toca escollir quin batxillerat vols fer. Vale, però tenim en compte que tenim 16 anys quan triem això. Sí, sí, sí. O sigui, d'adulta jo no tenia res. No, res, totalment. Però comences a decidir què vols ser a un futur, què vols ser de gran. Sense cap certesa, però sí, te toca... tomar les riendes de tu camí, no? Literalment. Que pot canviar, sí. Sí, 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 sí. Però és una decisió important. Sí, estic d'acord. Després, per exemple, quan, en este cas tu i jo, vam marxar a viure a Barcelona. Sí. Què em diràs? Per mi no és... no és adult. No. Però com va ser marxar després d'estar a un poble en què, entre cometes, tens la família a casa, t'ho fan tot... te poden solucionar els problemes. Sí, és totalment, o sigui, estic totalment d'acord en que ho podríem dir com un, vinga, va, és un canvi cap a la vida adulta, però realment trobo que no, que és com una època universitària i que no té res a veure quan t'independitzes de que te'n vas de casa a tons pares perquè jo he acabat la carrera i ja n'he tornat a casa amb uns pares. Sí, però pot ser durant aquella etapa universitària. Clar, jo me sentia super independent i super autònoma perquè tot m'ho havia de fer jo. Bueno, en algun tupper que agafàvem de casa. Uns quants. Bueno, jo a dia d'avui també m'enduc tupers, però... però que me vinc a referir que és molt diferent la independització de la carrera a quan te'n vols anar a viure tu tot sol o en parella o el que sigui i deixes casa a tons pares. Totalment. Que també entenc que aquí va relacionat una mica la economia, no? Total. Perquè quan vas a estudiar, al final t'ho paguen tot. Bueno, almenys el meu cas i el teu també. Sí. Per sort, no? Perquè molta gent... pues, no, no, molta gent treballa i se ho paga ella, però bueno, en el nostre cas no ha sigut així. Pues, mos van poder pagar pues, tot el Barcelona, però estàvem a Barcelona i tu en aquell moment te perds per Barcelona. T'espaviles. T'has d'espavilar. Sí. Tens algun problema, una tenda, tal, t'has d'espavilar tu tot sol. Te se quema la cuina com se me va quemar a mi perquè me vaig oblidar l'oli fregint quan anava a fer un ou i pues me vaig espavilar. Sí, me vaig cagar però me vaig espavilar. Totalment. Se'n va la llum del pis, un pis que relativament... sí que és casa teua, però no el coneixes. No, no, pues claro, pues tu, actues tu. Jo trucava, mama! No! Te ho juro. És que he de fer? En plan... puja els ploms! Sí. Sí, coses bàsiques. Coses bàsiques o no? Perquè jo crec que mos haurien d'ensenyar segons quines coses abans d'altres a l'institut. Totalment. Per exemple, tu saps entendre una nòmina de treball? No. Perquè jo tampoc. Zero. Vull dir, molt content quan... el banc me diu que he rebut la nòmina del mes, però després un xurro. Les condicions que has de tindre tu com a treballador, totes aquestes coses, crec que a l'institut són coses primordials. Fer el teu currículum. Total. És que no me l'ensenyen. No. Entendre una factura de la llum o una factura del gas. Bueno. Sí, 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 sí. Res. Són coses bàsiques o cuina. Cuina. Cuina, jo crec que és algo primordial. O fer primordial. La rentadora i la lavadora i... sí. Perquè hi ha molta gent que no sap. Vull dir, ara ja estic mirant Operació Triunfo. Sí, és veritat. Molta gent segurament també. I van tindre una hora i mitja de classe de com ficar la lavadora i la secadora. I prenien apunts. Sí. O sigui, claro. Jo crec que l'educació aquí a Espanya està molt malament. Sí. O sigui, penso que, per exemple, donem
assignatures que van, que es consideren assignatures generals, però que només van destinades a un cert tipus d'estudiants. Perquè, per exemple, per a mi les matemàtiques, a mi les matemàtiques no m'han servit de res en aquesta vida. I no em serviran de res. Les matemàtiques bàsiques sí, però bàsiques. Bueno, haurien de ser matemàtiques funcionals, no? Aplicables al nostre dia a dia. Sí. En canvi, la música, que a mi sí que m'ha servit i em serveix a dia d'avui, és una assignatura infravalorada i optativa. I optativa. Llavors, penso que l'educació t'ensenya el que ells volen, perquè a mi física i química a quart d'ESO, per què m'ha servit? Per res. O sigui, és una assignatura que va destinada per a aquelles persones que volen ser físics o químics o relacionats en aquest món. I, per exemple, informàtica optativa. No hi ha una compensació. Sí. Que fiquen també una assignatura de vida adulta. De vida adulta. Totalment. Sí. Sí. Després, majoria d'edat, no? Perquè molta gent associa a adults a majors de 18 anys. Bueno, no estic d'acord que els 18 anys, que aquesta edat marque que ja passes a ser adult. Òbviament, te dona permisos com... Doncs pots conduir, pots comprar alcohol legalment, però bueno. També t'has de cenyir a unes normes, sempre t'has de cenyir, però quan ets major d'edat pots entrar a la presó. Sí, legalment, sí. Llavors, sí que és un impàs, no?, els 18 anys de... M'estic apropant a la vida adulta i amb més responsabilitats. Sí. És agafat que venen curves, els 18 anys. Perquè dels 18 als 24 que tenim ara, passen així. Sí. Que també ho podem relacionar també en el primer treball. O en els treballs. Les faenetes, no? Sí. Una vegada comences tu a tindre una faena més fixa, llavors crec que et pots considerar adult. Sí. Estic molt d'acord. Perquè jo ara... Jo ja he estudiat la carrera de mestra, no? Vaig fer unes oposicions, tot perfecte, tot bé, no sé quantos. No he tingut plaça pels mèrits. Però jo pensava, arribo a tindre la plaça i jo què faig sent funcionària amb 24 anys, saps? O sigui, és que tela. Sí. És com una estabilitat molt heavy, una feina fixa. Totalment. Estabilitat econòmica, has de renunciar a molta vida social. Totalment. No? T'has de gestionar la vida personal en la laboral. Sí. No m'he trobat en el cas. Ara mateix és el que diem, no? Estic en un així transició, me sento una mica... Sí. I et sents mal, et sents buit perquè vols fer algo, perquè abans estudiaves i ara és com, te toca treballar, però uf, encara no. Però jo, per exemple, jo no em veig ara mateix posant-me a una feina fixa tota la meva vida fins al final. Jo no em veig. Però jo crec que ningú. O sigui, jo parlo en gent que ara està treballant allò, que acaba la carrera i s'ha quedat per aquí treballant no sé, a Barcelona, i tothom diu que aquesta no és la feina que ella es vol quedar tota la seva vida. O sigui, és això, no? Són moments, són èpoques. La societat també ha canviat i es busca molt més uns... anar canviant, no? I que no som conformistes, tampoc. Experimentar coses noves. Aquesta ambició, en cert punt, doncs, també està molt bé. A la nostra edat, està molt bé. Que pensem tots en la jubilació, sí. Però... Encara mos queden uns anyets i vaja jubilació tindrem. Que és algo que també estressa. Estressa, claro que estressa. Ansietats, disgustos, no? Sí. La vida adulta al final. Sí, sí. L'estrès de quan tens fills, quan tens feina, vida social... Són moltes responsabilitats que cauen sobre damunt teu. Has de ser com molt calculat, no? També. Molts d'horaris i molt... Vull anar al gimnàs, vull sortir de festa, ara vull quedar amb aquesta persona. He de treballar, tinc feines a casa... Organització i priorització, trobo que jo és la paraula. Perquè al final s'ha de prioritzar. I també s'ha de prioritzar a un mateix i a quedar-te al sofà descansant després de tota la setmana i no anar a sopar, ho sento. Dir que no també és molt sa. Totalment. Que nosaltres, per exemple, no estem fent vida adulta, però tenim un horari que hem de vindre cada dia a fer el podcast. No, però cada dia no. Cada setmana. No, les nostres obligacions tenim, claro. Jo vinc molt a gust, ojalà la meva vida laboral sigui així sempre. Però vull dir que sí, que s'ha de prioritzar i que hi ha gent que no aguanta. I també viatjar sense pares, no? És brutal. El fet de dir, vaig a fer el meu primer viatge, perquè em puc considerar ja adult, entre cometes, és a dir, me'n vaig amb amics... No, que fa un any estarem a Bulgària, tu i jo. A dia d'avui, sí, fortíssim, en Marc Curto. I sí, és molt guai, el primer viatge, i sentir-te també pues, que en aquestes faenetes que diem, encara que siguin de monitor, de no sé què, del que sigui, que també te vas pagant tu les teves pròpies coses, i aquesta no dependència dels pares també és com a que t'invita a volar i a tu fer el que vulguis fer.
Totalment. Jo sempre m'he pagat els meus capritxos, per exemple. Un concert, no? Les festes, sí. Roba... Jo també. Tot això sempre jo. Jo també. Que al final, la vida des adulta... Des de batxillerat, jo. Sí, igual. La vida adulta te fa... com ho diríem? Conèixer la teva personalitat, els teus hobbies, les teves aficions, sí, no? Poc a poc. Sí, perquè t'esforces i busques i estalvies per allò que a tu t'agrada i tu te'n dones compte. Hòstia, ara val la pena gastar més tots diners en este concert? Sí, no, sí. Ara val la pena fer un pedido de roba? Sí. Pues sí, no, lo que sigue. Que prioritza la roba, l'altre és viatjar, sí. Nosaltres menjar... Nosaltres ho prioritzem tot i així estem. I així estem. Pues sí. Pues bueno, què? I finalment, l'últim tema per acabar la vida adulta. Què? Les relacions personals, relacions íntimes. Personals. Ja no d'amistat, sinó que també comences a tindre les teves primeres relacions estables, no? En quant a parella. Presentar el teu primer amor, per exemple, a tons pares. Vale, però això hi ha gent que ho fa als 15 anys. Sí, que pot anar bé, però... Quan ets més adult, que ja estàs més mentalment, més estable, no? Ja comences a crear vincles més potents. Sí, per norma general sí. Però també és veritat que quan comencen les relacions, quan ets més gran, és com... O serà la persona que acabaràs, o serà la ruptura més dolorosa. També. Saps? També. Perquè al final, pues, claro, ja ets més conscient, se viuen més intensament i d'una altra manera totalment diferent que quan tens un nou... noviazgo a l'institut. Correcte. Però que alhora, pues, bueno, tot ajuda a créixer, tot ajuda a millorar i al final ja hem de buscar la felicitat, no? I a fer-nos adults tal com volem. Pues sí. I com podem. I com podem. Pues sí. Pues bueno, hasta aquí el nostre tema d'avui. Que podríem parlar moltíssimes coses més, eh? Però és que tenim unes ganes de la secció del lío d'avui. Uepa! Que sònigue, que sònigue, que sònigue, que mos han d'emprendre en ganes. Sí. A mi, Enya, quan me va dir este tema vaig pensar, no sé de què m'està parlant. Jo no el coneixia. Des d'aquí, Javi Baz, un dels meus millors amics, me va enviar un dia un àudio per WhatsApp i em va dir, Enya, tinc una proposta per la secció del Lío. La vaig escoltar i li vaig dir, Roger Franquet, allà que vamos. Jo mai aficionat. O sigui... Ara ho busco per internet, que també ho estava buscant avui, i hi ha coses que... Què? Home. Què? Una mica així, massa eròtiques potser, eh? Bueno, però... tu per què busques això? Home, doncs per fer el podcast d'avui. No, home, ja, però què vull dir? Que aquesta pàgina està destinada... Ja. Al tema. Sí. Vale, la cosa. Anem a explicar-ho. Anem a explicar-ho. És una pàgina web que es diu Mis Picaderos. És que es fa flipar, realment, eh? O sigui, tu fiques Mis Picaderos, entres i et surt com... Ho estan buscant! I surt un buscador. I allí què fiques? O teu poble. O el poble que t'interessa. Lo que t'interessa. Que t'interessa què? Buscar puestos íntims. Para tindre relacions. Sí. Per tindre relacions o per quedar amb algú i que no et veiguen. Però és que els puestos són dits i publicats per la gent que ho ha fet. O sigui, claro. Te posa el títol... I una ressenyeta. I una ressenya que aquí les portem. Perquè són mel de romer. Ui, ell! O sigui, jo les ressenyes flipo, la gent és molt bona, eh? Sí. Llavors, avui portem Mis Picaderos i Enya començarà en los picaderos del meu poble. Amb posta. Bueno, sí. També dono una miqueta d'opinió personal, ¿vale? Perquè si no... Bueno, callo. Vale. Lo primer, lo parc dels xiribecs. I la ressenya diu, si vas de nit, de vegades la porta està oberta i pots entrar fàcil a la zona. I si està tancada, pots entrar per la finestra. És un puesto així discret. Està bé. O sigui que pots saltar al parc dels xiribecs de nit i revolcar-te per les colines. Home, és que és un parc gran, no? Està molt guai, és xulíssim. Però jo no he anat mai en una... No. Vale, no. Ho deixem aquí. No he anat mai. Què més tenim per emposta? Cementiri. Claro, no. Cementiri com a tal, no. Jo entenc que és los voltants del cementiri, la part de detrás i això. Fica. Puesto tranquilet, aparque lo coche i el lío. Igual te trobes més cotxes, però tots anem al mateix.
que el cementeri, al ser un lloc tan apartat dels pobles, és un lloc que... Bueno. No? Sí, la zona de nostre cementeri és tot també com així, la zona de detrás de d'on està el centre comercial aquell, i allí te trobes molts de cotxes si vas per allí. O sigui, la gent allí va a lo que va, és una realitat. Hòstia. O va a... A fumar? O a... Sí. Vale. Després, fica, túnel. És un túnel que passa per baix de la carretera nacional 340. Lo malo és que està una mica lluny, però pots estar bastant tranquil. Jo no sé de què m'estàs parlant. Jo portes. Sí. Vale. Ja o sigui, portes. Per amor, clar. Ja. Home, no, Roger. Ai, de veritat. Després, fica. Este és en castellà, saps? Més internacional, és perquè m'entengui gent de fora. Los que estan en castellà són més bons. I els que mesclen són boníssims. Sí, fica. Camino de la Vía Verde. Sitio tranquilo. Se puede ir después de las 4 de la tarde en adelante. I després un fa. Poses la Via Verda, un puesto per anar de nit que de dia la gent va per allí. Pues tampoc ho he fet mai a la Via Verda. Jo tampoc. Però que la Via Verda és molt llarga, no? Sí. I que, bueno... Si et fots per allí, pues mira, pot ser bé. I això jo ho he afegit, vale? Polígonos. Los polígonos del poble, al final. Del meu poble i de tots. De tots. Trobo que és com polígon industrial, pues tranquil, te fiques allí i chill. I si passa algú, serà un camionero. Punto. Sí. Pues te paga. Jo espero que els ampostins i les ampostines això ho veiguen. Ja veuré, si se sentiran identificats. Alguna I més que no podrien dir, però bueno, no ho afegiré a mis picaderos, ho sento. Pues bueno, ara el meu poble és Santa Bàrbara. Vinga, va. Que en surten dos. Uh-huh. Un se diu Lo Dual, que no en tenia ni idea que es dia així jo. Uh-huh. Ni idea. I posa, campo de motocross con bastante tranquilidad por la noche, pero mejor no quedarse hasta el amanecer, ya que puede aparecer gente que viene de after. Joder. Llavors te posa, se pot arribar a peu, en cotxe o en bicicleta, que en això sério? És molt important, i hi ha una capacitat per a més de 20 persones. Home, o sigui, vale. Que allí pots muntar un festival. I el nivell d'intimitat posa high. Alto. O sigui, muy alto. Pues bueno. Dual. I després n'hi ha una de molt bona, que des d'aquí envio un missatge a una amiga i a un amic, que ho van fer allí, i espero que ho veguin i que se senten identificats. Que és la caseta de l'institut. I em diràs, fora o no? Hi ha una caseta? Dins de l'institut. Diu... Què dius? Casa cubierta cerca de zonas donde hacen las fiestas mayores. Perfecta para cualquier aquí te pillo, aquí te mato. Es pot arribar a peu, en cotxe o en bicicleta, però la capacitat és de 5 i 20 persones. O sigui, aquí no us podeu trobar molta gent perquè... I bueno, la intimitat és alta. Alta si no te trobes algú, perquè si trobes algú i ja està ocupat, te'n vas. Claro, també és alta, tot i que se troba al voltant del camp de futbol i l'skate park. I això què vol dir? Pues que per allí freqüenta molta gent. No, jo no estaria tranquil·la. I també, no sé si ara, però hi havia una com se diu, taula de ping-pong. I molta gent ho feia damunt la taula de ping-pong. Ai, mare. Jo no, mai. Però sé de gent que sí. Que picantons, estos de Santa Bàrbara. Què més? Va, me'n vaig cap a Tortosa. Tortosins. Si vos interessa. Quan fiques això, fica. Coll de l'Alba o mig camí? És en el monte, però està bien. Mig camí és una ermita, així que algun mirón puede haver. I Coll de l'Alba és otra, però que casi nadie va. En les dues hi ha un paisatge de... madre. Es pot arribar a peu, en cotxe, bicicleta. Hi ha una capacitat entre 5 i 20 persones i el nivell d'intimitat és medium. És a dir, mitjà. Tot i que els voltants són preciosos. O sigui, que hi ha vistes. O sigui, allí fas un polvete, unes vistes, no? Brutals. Sí. Què més? Què més? La Xina. Què és la Xina? Està detrás de les caravanes. Els tortosins ho sabran, suposo. Segur. Jo no hi anem mai. Diu... És un lugar rodeado de males herbes i un huerto de la Xina. Hi ha un trozo de sofà... Un trozo de sofà... ...donde puedes hacer llepolíes. Però ten cuidado, porque hay mosquits. Y si baja la Xina cuando estéis cucando, se puede asustar. Claro. Consejo... És que damunt són bons. En consells i tot. I tot. No ir en verano porque los mosquits te picaran allí baix. Claro. Bueno, que el nivell d'intimitat és molt alta també a la Xina. O sigui, ja no sé què et surti que la Xina per allí. Però molts de mosquits. Què més? Molts de mosquits. A veure. Mare. Fortificacions avançades de Sant Joan.
¿Qué es eso? ¿Eso es Tortosa? Sí. Ah, vale. No pasa ni Dios. Y hay muchos recovecos. Incluso alguna que otra mazmorra abierta si te va el rollo BDSM. Y esta mes vaig arribar con vulgues. Y hay capacidad para tothom. Y la intimidad es mitjaneta. O sigui, que si us agrada més l'ossado, i voleu que us posin dins d'una mazmorra, que suposo que deu estar per la zona del Renaixement, això, no? No ho sé. Posa allí. Mare de Déu. Què més hi ha per Tortosa? Claro, per Tortosa. Per aquí ho coneixen? Ai, mare de Déu. Mare de Déu. Lo de Fabra. Sitio discreto, en una zona de antigua fábrica, con acceso con coche, carretera sin salida, ideal, tranquilo y típico. Però és que després pots anar a desayunar en Raval de Cristo, a la Palmera. I bueno, calia una capacitat molt alta. Així que... És que és fortíssim. Tots cap a lo de Fabra. Va, i per últim a Tortosa. La casa abandonada dels costats dels cines. Això ja està més tirant també cap a Roquetes, sí, no? Els cines de Roquetes. Claro, perquè Tortosa no té cines, de veritat. No. Vale. A la part de detrás del cine hi ha una valla metàl·lica en un forat gran, per on se pot passar. Seguís lo caminet i arribareu a la casa. No vos veurà ningú. Millor. Si voleu més intimitat, podeu anar per la part de detrás de la casa, que hi ha una porta oberta per entrar dins de la casa. La casa ja està en ruïnes, o sigui, que no se vos caurà damunt cap taula ni res perquè ja està mig destruïda, però almenys teniu quatre parets per tapar-vos mentre folleu. A l'estiu no és molt recomanable anar perquè vos mataran els mosquits. Últim consell, porteu-vos una tovallola ni que sigui per ficar-vos en terra. Vinga, xavales, que xales heu molt, fica. O sigui, damunt vos animen. És que, a veure, també t'he de dir que potser la gent d'aquí baix ja estem una mica acostumats a això dels mosquits. Ja. Yeah. No? Però és bo. Trobo que no seria un impediment que hi haguessin mosquits, però igualment intentaria no. I finalment direm los llocs de la Ràpita. Vinga, tu. Rapitencs i rapitenques. Las barcas del puerto. Es un buen sitio para poner a la parienta mirando para los boquerones. Es que claro. Es que son originals, eh? Sí, tío. En el mismo puerto te puedes subir a cualquier barca de noche. Cuando los marineros... cuidado con los marineros y si hay fiesta porque van ahí a mear. Sí, tothom va al mateix puesto, o sigui, jo coneixo gent que ha anat a la barca. Molta gent. A veure. Després d'una faràndula, barca. A la barqueta. Després d'unes algues, a la barca. Barqueta. El que toca. Després, molt típica, la torreta. Típicíssima. O sigui, és que no cal dir res més. La torreta. Patxalar un rato, posa la torreta. Pues patxalar a la torreta. Patxalar a la torreta. I jo vull afegir... N'hi ha bo afegir? No, però no per experiència pròpia, sinó... Claro, claro. No, jo vull afegir, aquí posa, opinió personal, ho ha escrit ella. No, però perquè veig molta gent. Claro. Direcció pàrquing, noves algues, totes les casetes que hi ha de punt de turisme, allí detrás, a cada caseta hi ha una parelleta. Tu incluïda. No, jo no. Jo mai. Jo no. Però veig que sí. Quan surts, veus a la gent. Claro. I punto. Això serà. T'ho juro. Però bueno, això de mis picaderos a mi m'ha encantat. I ja hem dit... Home, si fiques Barcelona, Tarragona, així. Que més endavant ho tornarem a fer en altres pobles de les Terres de l'Ebre. Sí, perquè és interessant de saber, la veritat. Mai se sap. Sí. Muy bien. I vinga. Bueno... Arribem al cap de setmana. Sí. Com sabeu, fa unes setmanes va ser la Fira de l'Oli d'aquí Santa Bàrbara. I ara serà la 24a edició de la Festa de l'Oli a la Fatarella. Que és el dia 8 i 9 de desembre. Muy bien. Ara jo s'apropa Nadal, com podeu veure, este setup que tenim aquí a la Plana Ràdio, que no ho hem comentat. No ho hem comentat. No ho hem comentat. Pues aquí, les persones que treballen aquí a la Plana Ràdio, ja ho han decorat. Claro, és que quan s'acaba la castanyada ja... It's time, no? Maria Carey ja surt. Per tant, anem a comentar uns quants mercats de Nadal. Lo primer que comentaré serà lo de Rasquera, que també és el dia 8 de desembre, divendres. També podem anar a la 11a Fira de Nadal de Tivissa, los dies 8 i 9. Després, te'n vols anar a Villalba dels Arcs? Pues ves que també hi ha una Fira de Nadal, lo 9 i el 10 de desembre. I n'hi ha una altra de Nadal, però a part és la mostra d'animals de granja, a l'Ametlla de Mar, que es fa del 6 al 10 de desembre. I per últim, però no menys important, al meu poble, Amposta, se fa la 61a Fira de Mostres, del 6 al 9 de desembre, i bueno, pues compta amb moltíssimes exposicions de ramaderia, de maquinària agrícola, comercial, de totes les Terres de l'Ebre.
I, bueno, ofereix un espai d'Ebre Events amb empreses dedicades als esdeveniments, també compta en showrooms, Fab Lab de les Terres de l'Ebre i moltíssimes activitats. I ara... Ai! Jo deixo que ho digues tu. No, tu. Va, no, te dono els honors. És el teu poble, vull que ho digues tu. Que Marta i Menga estiran per allí fent l'OMEC per fer el segon reportatge a la Fira de Mars de Sant Pastor. Aplausos. Així que, veniu, que si no voleu ser entrevistats, allí que els direm entrevistant-vos. Pues bueno, hasta aquí. El nostre programa de la vida adulta. I com ja sabeu, mos despedim en una cançó que va relacionada en el tema. Sí, i avui vos proposem la cançó de Stressed Out de 21 Pilots. Que bueno, parla això de la pressió, no?, que tenim al fer-nos grans i, bueno, i de les turbulències de la vida. Que ojalà totes les turbulències que visquéssim siguin dalt dels avions. Correcte, i que siguin cantant cançons. Pues sí. Hasta la pròxima, que se ve un programa... Venen uns programes xulíssims. Sí. En invitats molt guais i ja està. I no tenim res més. Que esperem que estiguéssiu en nosaltres, que cada dia en som més. Estem superagraïts, molt contents. I mos veiem pronte. Sí. Adeu, adeu. Adeu. Wish we could turn back time to the good.